Una setmana més tenim l'honor de tenir algú dels museus de les Terres de l'Ebre per parlar-nos, en aquest cas, d'una conferència que es farà el proper divendres. Bona tarda, Pere Luque, tècnic del Museu Terres de l'Ebre. Parla'ns primer sobre aquest cicle de conferències que hi ha arreu de Catalunya, en aquest cas. Bueno, el divendres aquest, com bé has dit, farem una conferència que té un títol una mica curiós, o interessant, si més no, penso jo, però que bueno, està inclosa dins de les seccions científiques de l'Institució Catalana d'Estudi Natural, que és una institució de gana a nivell de conservació i d'estudi del medi natural a Catalunya, té més de 100 anys, i entre dins del Museu de les Terres de l'Ebre de sempre hem estat treballant en altres entitats. Molts actes que fem, moltíssims, de fet, estan fets en col·laboració amb altres entitats del territori, i no només del territori, sinó entitats a nivell més de país. No? En aquest cas, tots els anys, aquestes seccions científiques, que són un cicle de conferències que es fan arreu de Catalunya, sempre fem una aquí a les Terres de l'Ebre al museu. En aquest cas, fem aquesta conferència, i que es diu Per què desapareixen les granotes i si són els amfibis, que són, les granotes són amfibis, el canari de la mina, després ho expliquem, si vols. I després també estem inclosa també dins la Setmana del Medi Ambient del Parc Natural del Delta de l'Ebre, que també és una entitat en la que treballem moltíssim des de fa anys i col·laborem fent tant xerrades, concursos, diferents actes, activitats, i aquesta conferència està inclosa dins de la Setmana del Medi Ambient del Parc Natural, també. Bueno, tu mateix, el nom de la conferència ja és la pregunta. Què passa amb les granotes? Bueno, les granotes ens passen moltes coses, també els passa als amfibis. No? Són animals que són molt delicats, entre comilles, són molt sensibles a les alteracions del medi. Són animals molt primitius, primer de tot, que fa molts anys que estan aquí. Una mica els amfibis són els avantpassats nostres, en el sentit de que des d'un amfibi, és a dir, una granota, un tritó, una salamandra, animals molt vinculats al medi aquàtic, algun dia un peix va decidir convertir-se en un amfibi. Va passar des del medi aquàtic els peixos als seus amfibis, i després els amfibis van passar als rèptils i a altres, en aquest sentit. És un procés evolutiu per al que hem passat. I com és un animal que té la fase aquàtica, els seus larves, els capgrossos que tots coneixem, no? Dels gripaus o dels sapos o de les granotes, viuen a l'aigua i respiren com els peixos, per brànquies. Però després els adults, les granotes, respiren per la pell i estan vinculats al medi, també viuen al medi terrestre. Això provoca que se sentin totes les alteracions als dos medis. No? A més, com respiren per la pell, que són una pell molt porosa, són molt sensibles a les contaminacions en general, i a canvis climàtics, és a dir, una mica reben per tot arreu actualment en tal com estan els ecosistemes. I el que sí que se sap és que des de fa dos anys 80 hi ha hagut una reducció generalitzada dels amfibis, no només aquí a casa nostra, sinó a tot el món, degut a molts factors, aquests de l'alteració de l'hàbitat, la contaminació, i també, per exemple, una cosa molt clara és la introducció d'espècies forànies. Per exemple, el cranc de riu americà, li encanta, és un depredador molt important i menja molts capgrossos, i això també provoca molt que les granotes no tiren avant com adults. I això pot ser l'inici o la mostra de que realment algo està passant al planeta, perquè bueno, ja fa molt de temps que es diu del canvi climàtic. Ens pot arribar a afectar a nosaltres? És que fa moltes que es diu el canvi climàtic, segur que el canvi climàtic ens pot afectar d'una manera o altra. La segona part de la conferència és Per què desapareixen les granotes. La conferència la fa el Delfí Sanuy, que és herpetòleg, que és catedràtic de la Universitat de Lleida, i en sap molt d'aquest tema. I com a herpetòleg, és la persona que estudia els amfibis i els rèptils, les granotes, serps i demés, però bueno, això tot li agrada molt, els amfibis, tritons i granotes sobretot. Com a herpetòleg, ell analitzen aquestes situacions de dir per què pot passar. No? Llavors, pensem que la segona part del títol és són els amfibis el canari de la mina. Antigament la gent quan anava a les mines, abans de la tecnologia d'avui en dia, que tenim sensors que tot ho detecten, anaven un canari i una gàbia. Un canari és un moixonet petitet que pesa molt poquet. I llavors eren molt sensibles al gas, glissú. Quan se moria el canari, a la gàbia, quan el canari es moria a la gàbia, volia dir que hi havia gas. I tu encara no notaves perquè tu ets una persona, un animal molt més gran. Llavors què feien? La gent sortia en corrents de la mina perquè hi havia gas i era perillós. En aquest sentit podem fer l'analogia de dir, si els amfibis són els animals molt més sensibles que nosaltres, ja estan notant aquest efecte, potser quan la cosa vaiga més, ho podem notar nosaltres. En aquest sentit és una mica un avís, més que perill, és un avís de dir, bueno, algo està passant, això segur. En aquest sentit, són animals que porten al món milions d'anys, que els ho passa que en els últims 30 anys s'estan reduint les poblacions i hi ha tantíssimes espècies amenaçades com actualment. És una manera de dir, pensem una mica què pot estar passant. Algo passa segur. Això, què pot ser? Bueno, això és qüestió dels que estudien aquest tipus de grups, i és el que m'explicarà el Delfí Sanuy a la conferència, això segur, perquè ell estudia aquest grup, m'explicarà
què vol dir, què pot passar en aquesta situació. Doncs déu-n'hi-do, una conferència molt interessant, perquè al cap i a la fi és el present i o sigui, el que ens està passant ara ens afectarà en el futur. Sí, a més, a veure, a casa nostra es veu també la granota en un animal, que és la, perquè desapareixen les granotes, la granota era un animal molt abundant, abans estava tot arreu, i granotes molt grans. De fa anys que es veu que la cosa no és així. I, clar, tu veus lo de casa teva, però quan mires dius que no és només a casa teva. Jo crec que pot ser una cosa interessant per tot aquell que estigui preocupat pel medi ambient, la situació i, bueno, i la gent que li agraden els amfibis, sobretot. No? Jo crec que pot ser una conferència interessant i que ens pot... Allò, el que s'interessa moltes vegades de les xerrades o les conferències, que surtis pensant, no? Què vol dir això, què està passant en això, no? Llavors, què ens farà pensar? Pensar i també potser prendre la iniciativa de canviar les coses, perquè a vegades pensar i queixar-se tampoc serveix de massa, no? El problema és que avui en dia en les escales globals de les coses moltes vegades tampoc no depenen només de tu, hi ha coses que sí depenen de tu, és a dir, nosaltres podem, al nostre nivell personal, intentar contaminar menys, no tirar olis a l'aigüera, que no veguin a l'aigua, al medi aquàtic, tot aquest tipus de coses que un a nivell personal pot fer i que evidentment jo animo que la gent faci, és un pas endavant. Però, per exemple, també un d'aquests factors que estan més o menys estudiats de desaparició de les granotes és l'increment de malalties que són degudes a espècies de granotes d'altres llocs que se porten a tot arreu, que al final acaben anant a tot arreu en una malaltia, i són malalties que normalment són produïdes per fongs o per organismes que usava la calor. Quan canvia el canvi climàtic, comença a fer més calor, i a més temps, en llocs on no arribava aquesta malaltia arriba, llavors això està provocant mortandats de les poblacions d'amfibis. Vull dir, que hi ha coses que sí que depenen de nosaltres. Aquestes coses, avui en dia, en lo de la globalització famosa, és més difícil, no? Però bueno, menys que ens faci pensar de dir, bueno, per on estem anant, què podem fer nosaltres, això sí, i què podem demanar que es pugui arribar a fer, no?, en aquest sentit. També el que es diu des de fa molts anys, que els petits canvis són poderosos, doncs comença també per aquests petits canvis d'en cadascun, en els hàbits. Això es comença per aquí, després també a veure si aquests anàlisis, aquests estudis, a vegades en una cosa tan insignificant, entre comies, com poden ser una granota o un amfibi, potser són estudis que igual després arriben en un moment donat que siguin proves importants de que existís un canvi climàtic i existís un problema mediambiental a nivell global del planeta. Molt bé, doncs recordem, el divendres al Museu Terres de l'Ebre, a les 7:30 de la tarda. Tots convidats esteu en aquesta interessantíssima conferència.